Bon dia, sóc l'Antoni Pol i Soler, arquitecte, i l'Institut d'Estudis Andorrans m'ha demanat de parlar d'en Xavier Blay Pujol, primer arquitecte andorrà i podríem dir arquitecte de transició. El seu trajecte vital, que és la primera part de la xerrada que faré i després hi hauria la part de formació i finalment la part d'activitat professional, diguéssim, s'emmarca també com les altres, penso, dins de la seva trajectòria vital que es produeix del 1906 al 1996 i aquesta s'ha d'encabir, penso, dins del període històric andorrà que va del 1866 de la nova reforma al 1993 de la Constitució que constitueix per si sol un període que per mi representa el pas de la vella a la nova Andorra. No m'estendré més perquè aquí seria més llarg de parlar-ne. No? Ell formava part de la família Pla que visquien a l'Hotel Pla, situat a la plaça de Santa Anna d'Escaldes, avui desaparegut per una remodelació urbanística que s'ha fet en aquell lloc, però, diguem, era un centre i un hotel amb aigües termals i històric, reconegut ja amb els diferents viatges de diferents excursionistes que van ser al segle XIX i visitants, i era el seu pare, com el seu padrí va muntar l'hotel i el seu pare, a més d'hoteler, va ser metge i també implicat políticament. D'aquí que el nom de la casa fos Cal Batalla, provinent per això de Cal Prat d'Escaldes. Tenia dues germanes, la Sara i la Lídia, i, diguem, com veieu, formava part d'un entorn familiar una mica singular pel que és l'habitual de les cases de qualsevol casa andorrana. Ell, als seus 10 anys, siguin aquest periple una mica singular, com a hereu que se'l ve com a noi i home de la casa, que havia de substituir el pare i el seu padrí amb la continuació del negoci, diguem, va anar a fer batxillerat a la Seu, a la Salle, als 10 anys, i en aquest cas es va trobar l'hivern de seguit que va venir amb la grip espanyola i va haver de tornar-se'n a Andorra, però es va quedar a Sant Julià, a les classes de Mademoiselle Huguet a Sant Julià, hostatjant-se que el Canturri, que eren amics de la família. Després de l'any següent va recuperar dos anys, dos cursos en un sol any, i els seus pares ja el van portar a Mollerussa, no sé per quina raó, però el van desplaçar a Mollerussa per fer el tercer curs, i finalment el quart, cinquè i sisè els farà a Lleida. Per tant, té una gran mobilitat en aquests temps, coneix nous ambients, és relativament jove, petit, diguem, però aquests canvis successius jo crec que li donaran un esperit inquiet o com li conformaran si el tenia encara més una formació molt variada i visualitzar molts tipus de societat. El 1922, als 16 anys, inicia els cursos d'ampliació, que se té dos cursos d'ampliació que eren comuns amb altres estudis universitaris, per preparar-se, diguéssim, amb diferents qüestions matemàtiques, etc., física, etc., que eren compatibles amb aquests càlculs amb d'altres carreres, i dibuix, concretament, el segon any ja d'aquesta preparació, es va, amb una acadèmia privada, també es va formar amb els tres tipus de dibuix que es feien per poder entrar a arquitectura, que és que els havies de dominar, no? Ell els va dominar amb un examen tot de cop a l'entrada i, per tant, era bastant espavilat amb aquests temes d'estudis, i va saber aprofitar. Començarà arquitectura l'any 24-25 a la Universitat de Barcelona. El seu pare morirà l'any 25 i la seva mare passarà a dirigir el negoci. El 1926, també per donar-vos una idea d'aquesta mobilitat d'en ell o implicació amb l'evolució de la societat, serà un dels estudiants que portarà una torxa a l'enterrament d'en Antoni Gaudí, l'any 26. Després, el 1933, també assistirà a l'enterrament d'en Francesc Macià, aquesta foto d'aquesta portada del llibre que li van fer al Col·legi d'Arquitectes i està fet per l'Antoni Molner i jo mateix, que li van recollir totes les obres i hi ha uns textos introductoris, doncs és la foto correspon, ell ben arreglat, doncs amb aquest enterrament d'en Francesc Macià de l'any 33, al desembre. Canviant ja per acabar aquesta part de trajecte vital, el 1949 es casarà amb Roser Puncernau, tindran dos fills adoptats i amb aquests anys ja treballarà tant d'arquitecte com d'hoteler com de comerciant amb importació i exportació i també finalment amb diferents reptes que tenien com la propietat. El 1993 li van fer l'homenatge
Alcoa i el 1996 Morlí. A nivell de formació, diguem, també val la pena remarcar que amb aquests cursos, ell va fer tots els cursos normals, però l'any 29 va agafar la tuberculosi i va haver el darrer curs i va haver d'aturar la formació i es va estar 2 anys en camp, curant-se, diguem, hostatjant-se a Cal Picard, diguem, i menjava calonos. Es va recuperar i aquest diguem, passatge per aquesta malaltia el va fer que després, al començament de la seva trajectòria professional, volgués estudiar els sanatoris i tots els hospitals que es feien al món. No? Va obtenir excel·lents notes en tota la seva carrera, també com abans, i diguéssim, va ser company de Pi Calleja, que els arquitectes que el coneixen, diguéssim, va ser un arquitecte i catedràtic de matemàtiques i de resistència als materials. Ells van fer els primers apunts de resistència de materials amb aquest xicot i amb d'altres i de d'altres assignatures, i els venim fent aquests, diguéssim, és només per remarcar la manera de ser. Va ser company d'en Brullet, d'en Bofill, d'en Monner, d'en Soteres, d'en Riba Seva, entre altres. En Cert i Torres Clavé, que eren una altra manera de fer arquitectura, com sabeu, funcionalista i moderna, anaven 2 o 3 cursos endavant, el GATPAC. Diguem, ell sempre tenia el sentiment, quan hi vaig parlar l'any 81 i després el 83 i també el 90, el 90, vaja, 93, va tenir el sentiment que a Barcelona s'ensenyava molta ciència i poca arquitectura, en paraules seves, no? Pels pocs projectes que van a realitzar, que van arribar a fer. D'estudiant, per això, va ajudar en César Martinell 2 hiverns i va substituir en Brullet, també, el seu company, com adjunt d'en Jujol, un arquitecte també famós i pròxim a Gaudí, quan aquest va anar a Madrid, quan en Brullet va anar a Madrid. Va participar a la font de la plaça d'Espanya, que es va fer a l'Exposició Universal del 1928-29. Els que situeu tot Montjuïc, tot aquest entorn, doncs veieu que és una arquitectura eclèctica. I ell també, en aquest moment, la seva formació, per això és de transició també, va viure aquest procés entre el modernisme, l'eclecticisme i l'arquitectura moderna que feia el GATPAC ja en aquell moment, que van començar a destacar a nivell de Barcelona. I, per tant, es va trobar també en aquest camp entre dues tendències molt clares. No? Després, durant aquesta època d'estudiant, ja passant a l'activitat professional, quan va acabar arquitectura, diguem, com us he dit, va voler estudiar als sanatoris i es va acollir, es va presentar una beca del Sindicat d'Arquitectes de Catalunya, de 10.000 pessetes que va aconseguir, amb un treball que va fer sobre aire condicionat, renovació d'aire, que va presentar, i això li va permetre estudiar a França i des de França hospitals de tot el món, i va fer-ho, després va recollir tot el material, des d'hospitals generals, però també de sanatoris, de tot el que eren les últimes tendències, i van publicar 3 revistes del Sindicat d'Arquitectes de Catalunya, 3 números seguits, amb tot aquest material, que està reproduït també dins d'aquesta revista, amb tot el tema de, diguéssim, que va recollir ell en entrevistes i complements que van fer al sindicat. Ell, ja quan era estudiant, també va fer diferents treballs, ja va començar a treballar pel seu hotel, per casa seva, amb ampliació de 2 plantes, va fer unes obres per la seva mare, diguem, la casa de la seva germana, que es va casar, que encara existeix, a vora el CAE, a Escaldes, a vora l'exposició, diguéssim, aquests projectes que va fer estan aquí. I llavors, diguéssim, amb aquest trajecte, encara com que la seva mare portava l'hotel, va tenir temps de formar-se i va estar fins a la final de la Guerra Civil a Barcelona, a Catalunya, treballant, fent diferents encàrrecs pel Sindicat d'Arquitectes i col·laborant, doncs, amb diferents obres. Acabada la Guerra Civil, doncs, va pujar cap a Andorra i d'Andorra va passar a França, aquí no hi havia feina, i se'n va anar a França, aquí a Tolosa, i va treballar amb l'aeroport, així com amb algun altre encàrrec que li van encomanar, que treballava en un altre despatx d'arquitectura. Amb la baixada dels alemanys cap al sud, va tornar cap a Andorra i es va instal·lar i va obrir despatx al mateix hotel, al costat del pont que anava cap a Mordany, amb una porta directa que tenia allí mateix. No? Aquesta condició d'arquitecte de la transició també es dona amb què viurà, doncs, clarament el període de formació entre les 2 guerres, la Primera i la Segona Mundial, i després també li tocarà, després de la guerra, la reconstrucció. És a dir, que és un període també de transició entre una situació
antiga i una situació nova que s'ha de produir. No? Per tant, voldria recalcar d'aquesta xerrada, sobretot, aquest factor de transició. Aquesta transició, ell també el va portar, que va ser l'únic arquitecte andorrà, diguéssim, del país, en formació, i el primer de formació acadèmica, que li va tocar viure, diguem, gairebé 30, 40 anys, dels anys 30 fins als anys 70, sense cap altre col·lega del país. Als anys 70 començaran la seva activitat en Pere Ixàs i l'Albert Pujal, que se sumaran ja i després anirem entrant tota una sèrie de gent, de nous arquitectes. No? Entre aquests anys sí que hi havia arquitectes i tècnics, altres tècnics de la Seu, de Barcelona, de Tolosa o de per aquí l'Arieja, que també van fer diferents obres. Eh? Però aquesta manca de professionals al país, diguem, va fer que govern, malgrat el Consell General hagués nomenat als anys 30, quan ell va acabar, l'hagués nomenat arquitecte de les Valls, ell no va exercir mai, tot i haver treballat pels comuns, diguem, amb algun cas a Ordino o pel cementiri de Pal, i també haver participat amb en Gudiol, que va ser company seu, a la reforma de Santa Coloma, de l'Església de Santa Coloma. Llavors, ell va fer, durant aquest període també, diguem, uns 16 edificis plurifamiliars, 15-16, 6 de particulars, 6 intervencions amb l'hotel de Pla i també amb l'hotel La Terrassa, que era una extensió de l'hotel Pla. Va fer algun xalet, alguna activitat de lloc, alguns equipaments públics, 5 o 6, però pocs, i també està, doncs, d'aquí ressaltar com a obra essencial la casa urbana, és a dir, aquests 16 edificis, 15-16 edificis plurifamiliars són essencialment la nova casa, el nou tipus arquitectònic que s'introduirà al país, que per desgràcia nostra només comptàvem les alineacions de carrers i poca normativa més. És a dir, no hi ha... Ell va haver de treballar amb aquesta etapa nova de canvi i transformació del país, però sense un marc que tingués ni d'acompanyament amb altres professionals que haguessin pogut definir els dos grans reptes que tenia el país en aquells moments, que era el seguir, crear, proposar un model urbanístic a seguir de creixement, cosa que encara avui l'estem buscant, i també, d'un altre costat, un model arquitectònic. En aquest cas, també ell va viure plenament el període arquitectònic que en diem al país del Granit. Dels anys 40 i 50 es va ser quan es va produir, pràcticament en aquests 20 anys, tota l'obra, salvant el fàcil, que és el començament, als anys 30, diguem, però 30, 40 i 50 són aquests 30 anys, aquest període, que l'arquitectura del Granit no té sentit, diguéssim, per si mateixa, com una arquitectura proposada amb un cos teòric per algú polític o per un moviment artístic o arquitectònic que vulgui liderar-la, sinó que es produeix una mica per circumstàncies i oportunitats. L'oportunitat va ser, doncs, de disposar de mà d'obra en aquell moment capacitada per treballar la pedra de la manera en què es treballava, perquè abans s'utilitzava rústicament, i després, doncs, un nou model d'edifici que es volia que no copiés, malgrat es reinterpretava l'arquitectura vernàcula del país pròpiament, la borda, i llavors tens edificis que són com una borda gran, amb uns usats, però s'hi van introduint marques i fets que es va buscant aquest tipus nou arquitectònic. I el Granit servirà per ser un element més per diferenciar-lo, donar-li un toc nou i modern. Per tant, en conclusió, Xavier Pla i Pujol és el primer arquitecte andorrà, i per això sol ja és destacable la seva figura, per haver viscut aquest període de transició del país interessantíssim i que, per sort, hi ha molts estudis, però encara en falten més, amb el qual la nova Andorra s'està forjant, i després, doncs, perquè ell mateix també va haver de decidir en quin costat es posava contínuament, no? És a dir, perquè sempre va viure a cavall de dues tendències molt clares, que de fet poden passar a tots, però no tan destacadament com ell li va passar. I va haver d'escollir. I dins d'aquestes eleccions, doncs, ell, la seva manera de projectar, doncs, és més aviat eclèctica i finalment pragmàtica, no? Els costos de construcció finalment va fer que abandonés fins i tot l'ús del granit. I, per tant, no va continuar tampoc amb aquest model que hauria pogut estar en un període d'identificació d'una certa arquitectura nacional. Avui, una arquitectura nacional o una arquitectura diferent,
podríem dir, de la que es pot produir a la platja o en uns altres territoris, diguéssim, encara és un repte pels arquitectes i per la societat andorrana. I sí que cada dia anem fent i es van fent coses que potser no en som conscients i que arribarem, però jo crec que tenim aquests dos reptes, encara són presents, i aquí és el que voldria acabar, en Xavier Pla, ens condueix i ens fa presents que encara estem pendents de trobar aquest model de creixement del país idoni pel país, i així com també una arquitectura adaptada a les necessitats i realitats del país. Gràcies.